Molt bones, sóc en Roger, sóc graduat en Ciències de l'Activitat Física i Esport i sóc professor i instructor de Pilates. Avui continuem amb la quarta sessió d'exercicis de dins del mètode de Pilates, ja que l'estat d'alarma s'ha allargat fins al dia 26 d'abril, farem unes quantes sessions més per poder treballar i que continuem estant en forma, sense sortir de casa, però treballant amb energia a dins, sigui l'habitació, sigui el menjador, només necessitem una mica d'espai, la màrfega, i ens posem mans a l'obra. Avui què farem? Us proposo tres exercicis de dins del mètode Pilates per enfortir la zona abdominal. Ja s'apropa l'estiu, esperem que l'estiu sí que poder sortir i anar a les piscinetes, a la platja, doncs enfortir una mica la zona abdominal i posar-la una mica a to. Llavors, començarem. El primer exercici es diu Single Leg Stretch, és a dir, allargament, estirament d'una sola cama. Començarem. Molt bé, primer de tot ens estirem damunt de la màrfega de cúbit superior. Un cop estem tranquils, ben anclats, maluc, zona abdominal activada, què farem? Pujarem cames cap amunt a 90 graus, pujarem cervicals i, com diu el seu exercici, us he dit, fem allargament de cama, és a dir, una cama ens farà flexió cap a nosaltres, l'altra farà extensió de genoll. És a dir, dues mans necessitem, una per sota la ròtula i l'altra una mica a la zona damunt del turmell, de l'espinilla, i l'altra allarguem. Si us hi fixeu bé, quan ve un genoll cap a nosaltres és quan expirarem, a l'impàs inspirarem i quan torna l'altre expirem. Comentant, si us hi fixeu bé, quan ens ve un genoll cap a nosaltres, que l'altra cama s'està allargant, s'està estirant, expirem, i amb l'impàs, que és molt curt, de que torni l'altra cama i s'allargui la que estàvem flexionant, fem una inspiració i tornem a expirar profundament. És a dir, és... Hi ha més expiració, la inspiració curteta, i tornem a expirar. Llavors, si us hem fixat, aquest exercici l'hem fet des de cúbit superior. Aixequem una mica cervicals, flexionant, allargant cama, però el que sí que faríem aquí, això seria el nivell ja una mica intermig. Per principiants, comencem des del principi. Què faríem? El mateix. Estirats de cúbit superior i no aixecaríem cervicals, sinó que per principiant faríem cames, l'altre cop pugem les dues a poc a 90 graus i sense aixecar cervicals per si tenim dolències, o ens costa una miqueta, què faríem? Faríem el mateix. I és més. Ara, com que estem estirats, i aquí sí que els cervicals no ens pateixen gens, el que podem fer és possible que costi una mica més arribar amb la segona mà cap a la zona de l'espinilla, damunt del turmell. Podem col·locar les dues mans, vale, per sota la ròtula. És a dir, les dues per sota. Si comencem com hem fet ara, seria el més bàsic, amb el cap a terra, les dues mans sota la ròtula, implicarem una mica menys la zona transversa abdominal, però treballarem igualment la zona abdominal, recte anterior, transvers, serrat, oblic i gluti isquios també estan implicats, a part de la zona dels pectorals amb el moviment de braços. Llavors, jo el que recomano aquí sí que és dues sèries de 8 a 12 repeticions cada una. I entre sèrie i sèrie, doncs fer un descans d'un minut i mig, dos minuts, beure una mica d'aigua, inspirar, expirar. Molt bé, anem al segon exercici. El segon és el Double Leg Stretch. Ja us podeu imaginar ara què farem. El que farem ara és, si el Single Leg Stretch és estirament d'una cama, el Double Leg Stretch és estirament de les dues cames. Així que ens anem altre cop de cúbit superior. Estirats a terra.
I poc a poquet, pugem cames a 90 graus, ajuntem una mica, pugem cervicals per implicar bé el transvers, aquí sí que treballarem una mica més la zona del trapezi, dorsal, i què farem? Doncs les dues cames de flexió farem extensió, i a més hi afegim aquest exercici molt bo perquè hi afegim un component de treball cognitiu, és a dir, de coordinació. Què farem? Mans als genolls, podem col·locar-les inclús per sota la ròtula, i mentre fem una extensió, les cames fan extensió i els braços fan un allargament i una circunferència per sota. Fixeu-vos-hi bé. Allarguem i quan els genolls tornen cap a nosaltres, les mans venen també a tocar la ròtula. Què farem? Quan nosaltres allarguem, és a dir, braços venen cap endarrere, cames s'allarguen, inspirem. I quan ajuntem, que els genolls venen cap a nosaltres, cap al centre, expirem. Si us hi fixeu, també és molt similar al que hem fet al principi. Comencem ara amb les cervicals aixecades, les cames fent flexió-extensió, i els braços, que és el que pot costar una miqueta més, doncs fer aquesta extensió de colze cap endarrere, i la circunferència que ens torna a portar a la fase inicial, és a dir, amb les mans sota la ròtula. Nivell principal, com ho faríem? Doncs ens tirats, podíem fer exactament el mateix que hem fet amb el single leg stretch. És a dir, sense elevar cervicals, cap amunt, i si ens costa una mica la coordinació, a part de fer-ho més lent, no cal que anem a tocar amb les mans a la ròtula, sinó que al costat les deixem. Faríem al costat. I el que faríem, a poc a poquet, és anar passant d'un nivell més lent, que si és el primer cop que ho fem és possible que us costi una mica la coordinació, fer moviment molt lent, i a mesura que anem practicant, anem agafant confiança, farem molt més ràpid aquest moviment. Molt bé, anem al tercer i últim exercici. En aquest segon i en aquest tercer farem el mateix que el primer. Dos sèries de 8 a 12 repeticions, deixant aquest minut i mig, dos minuts de descans per aprofitar per beure, per inspirar, expirar bé. I són exercicis que sembla que no, però impliquem molt, treballem molt tota la zona del powerhouse, abdominal, i estem a tope. Tercer exercici, també, de cúbit supí damunt de la marfa. Què farem? Scissors, les tisores. Primer, començarem de cúbit supí amb la variant de principiant, ¿vale? No comencem per la intermitja, sinó el principiant. Què farem? També és un pas previ, abans de fer l'exercici, que aquest és una mica més complicat. Llavors, com ho farem, això? Ens estirem de cúbit supí, i, com diu el seu nom, les tisores què fan? Ja sabeu que fan més o menys quan una branca s'obre, l'altra va per l'altra banda. Col·locarem, pas principiant, les mans sota la zona glute, acomodant una mica, pujarem les dues cames, 90 graus, i mentre una baixa, l'altra puja. Si us hi fixeu aquí, en el pas principal, no pugem res de cervicals, dorsals enganxades, cos de cúbit supí, només pugem una mica de cames, i per la gent que comença o que té problemes d'isquios curts, de musculatura de la cadena posterior una mica curta, va superbé per donar aquests primers impassos, acostumar una mica al moviment. Ja us hi fixeu que és quan una cama puja, l'altra baixa, fent un angle una miqueta més gran.
Important, també. Expiració, inspiració ràpida. Bé, genoll. En l'impàs inspirem i tornem a expirar. Bé, l'altre, perquè és un moviment molt dinàmic. Val, poc a poquet. Ara l'incrementarem una mica. Aquest sí, a part de glut i isquios, els psoes també. La zona abdominal la treballem molt. I també els músculs, ara, quan pugem una mica els cervicals, trapezi i dorsal, ens implica molt, aquest. Treballem molts, molts músculs. Què farem ara? Anem de cúbit supí. Primer ben estirats, amb extensió de genolls. Flexionem, pugem. I un cop estem aquí, estirem cames. Pugem cervicals. I mentre una cama s'estira cap a baix, fa extensió, l'altra ens l'emportem en petits rebots. Molt bé. Si us hi fixeu bé, aquí el que hem fet és aquestes expiracions, també, quan ens venia el genoll cap a nosaltres, hem fet expiració, expiració, l'impàs, inspiració, i expiració, expiració. Ja veieu aquí, sobretot, gent que té una mica de dolències de cervicals. Aconsello fer el primer exercici, que l'hem fet estirats de cúbit supí, i no pas aquest segon, fins que es tingui una mica més de mà, d'haver-lo practicat, i aquestes dolències, doncs, el mateix, ja no siguin tan greus i ens permetin fer l'exercici. Llavors, què farem? També dues sèries de 8 o 12 repeticions i deixarem entremig un impàs de temps per minut i mig per beure, per descansar, pel que sigui. Com sempre, quan finalitzem, aquests són els tres exercicis, vale? Zona abdominal a tope, i us podeu preparar al costat una botelleta d'aigua per beure. Quan acabem, com sempre, estiguem en la posició que estem. Primer, tornem a la calma, inspirem, expirem bé. De genolls, pujarem a poc amb les mans al quàdriceps de cuclilles. I acabarem aquí la sessió. Llavors, ara tenim ja bastant material. Cada sessió us vaig donant 3 exercicis més per poder practicar. Ara es comença aquí on vosaltres treballeu, alterneu els exercicis i la següent sessió us ha proposat 3 més. Aquests, operació estiu, operació biquini, per enfortir la zona abdominal. Així que ja podeu començar a treballar. Molt bé, ens veiem, salutacions!